Els 195 habitants de Benissuera estan orgullosos de dos coses: el seu meravellós paisatge i el Palau dels Bellvís, del segle XVI, el seu tresor. Generació rere generació, les seues vides giren al seu voltant. Quan a la Guerra Civil, jo tenia 13, 12 anyets, i de dins del palacio, de dalt del balcó, hi havia una sala de categoria, amb unes alfombres, pistoles, hi havia de tot. Hi havia uns quadros que això avui ho valdria, jo què sé, valdria milions, el que hi havia. I ho van cremar tot, i ho van tirar. Tota la gent del poble ha entrat, ha eixit, ha viscut ahí dins. La falta d'actuacions ha endut este bé d'interès cultural a un estat de ruïna total. Els habitants de Benissuera només poden veure com es fan les obres justes perquè no es caiga. Però el principal obstacle per no poder conservar i rehabilitar el palau és que el poble no disposa d'un pla general d'ordenació urbana que regule el seu territori, ni el seu patrimoni. Sense ell, legalment, no es pot realitzar cap actuació. Gràcies a l'ajuda de la Diputació de València, arriba la solució. Benissuera està en el pla general, però acabem de veure, per exemple, que han encetat una restauració d'un palau que és una meravella. I aquest patrimoni que té Benissuera l'has de treure a la llum. La gent de fora ha de conèixer quin és el patrimoni. Però ja no sols patrimoni material, sinó fins i tot, jo te puc dir, patrimoni paisatgístic. I això és el que des de la Diputació se pretén. Sense recursos, Benissuera només podia veure com el progrés passava de llarg. Ara ja no. Gràcies a l'ajuda de 11.000 euros, que és com està valorat el concurs, nosaltres podrem tindre per primera vegada un pla general adaptat al moment en el qual estem. Som un poble del segle XXI, per molt xicotiu que siguem, hem de tindre les normes que toca. Com Benissuera, altres pobles com Llombai, Benicull, Alcuente i Alcubles rebran ajuda de la Diputació per elaborar un pla que ordene el seu territori. El paper de la Diputació és fonamental. Els pobles com el que estem a hores d'ara sí en Benissuera, si no tingueren el suport i l'ajut de Diputació de València, realitats no les podrien fer. Dècades sol·licitant-ho i rebent el no per resposta, paralitzaven el desenvolupament de tots aquests pobles. I ara, per fi, rebran l'ajuda necessària per a que els seus habitants tinguin les mateixes oportunitats i condicions que altres localitats més grans.